Jo tinc molt bon record de l'escola de música. Ja no només de les classes amb la Pat, sinó de fer altres classes de combo, de big band, amb altres professors, altres alumnes, altres nens amb qui compartia estones i que ens ho passàvem molt bé. Però jo sí que sobretot tinc molt bon record d'això, de les classes amb la Pat. Em van marcar molt per mi, em va ensenyar molt a tocar la trompeta, a estimar l'instrument, i a més la Pat és una persona molt propera, que em va fer estar molt a gust a classe i que en tinc molt bon record. Així com a anècdota de l'escola de música n'hi ha moltes, perquè al final combo, big band, pues, compartíem amb molts altres nens, amb molts altres amics, i alguna anècdota graciosa segur que hi ha. Però jo el que sí que m'agradaria explicar són les colònies de música, que per mi era de les millors setmanes de l'any, on estàvem doncs, amb els amics que tens del poble, perquè al final ens apuntàvem junts a anar-hi i passàvem una setmana que només fèiem que tocar l'instrument, cadascú amb el grup que li havia tocat, i ens ho passàvem molt, molt bé aquella setmana. Jo en tinc molt bon record. I, bueno, per mi estar a l'escola de música ha significat tot. Ha significat el que és ara la meva vida i el que serà. Si no hagués anat a l'escola de música, mai hagués triat estudiar música de manera professional i dedicar-me a això. Vull dir que per mi va ser un pas molt important passar per l'escola de música. I considero que és molt important que un poble tingui escola de música, perquè ja no només és important pels nens que tinguin alguna activitat maca a fer i puguin tenir un extraescolar, sinó tenir gent del poble que sap música i que ha estudiat música al poble i que llavors pots veure que està a altres llocs tocant o al poble tocant. Per mi com a poble això, poder dir que aquest músic és de Santpedor, per mi és una cosa molt maca i que a mi m'omple d'orgull que un poble com Santpedor tingui molts grans músics.